Hola a tots, com esteu? Ara sí, ara per fi comença el Mundial de veritat. Per fi comença la fase d'eliminatòria del Mundial, el que els brasilers diuen el mata-mata. El Mundial de debò, l'1 contra 1. Els records que tenim dels millors partits de la història dels Mundials sempre és en el cara a cara, sempre és en les eliminatòries. Mai recordem, a no ser que sigui un final de grup d'això escandalós, que amb un resultat, jo recordo molt el d'Uruguai, el Mundial 2014, amb Luis Suárez guanyant a Anglaterra i després guanyant a Itàlia amb la mossada de Chiellini. Però això són coses com molt concretes de cada Mundial. Però normalment els partits que recordem, les grans imatges de la Copa del Món, les grans imatges que tenim cada 4 anys d'un Mundial, és en rondes eliminatòries, és en el cara a cara, en el que els brasilers diuen mata-mata. I això comença aquesta nit. Comença aquesta nit amb el Canadà-Sud-àfrica. Partidàs, de culte. Val? El que sí que us he de dir és que ja ens hem menjat bona part del Mundial. 72 partits dels 104 possibles. Déu-n'hi-do el pentinat que porto, que no, de fet és que no és ni un pentinat. He sortit de la dutxa i m'ha deixat així. Avui comença a les 9 de la nit el Canadà-Sud-àfrica. Fins demà no veurem els següents partits, que ara repassarem una miqueta. Faig la idea, 5 cèntims del que vull que sigui aquest vídeo. Aquest vídeo simplement és purament la meva opinió i el bràquet dels setzents de final cap endavant del Mundial. Farem un bràquet, ara que el tinc aquí preparat, tots junts no, és mentida, el faré jo, i vosaltres podreu opinar-ne, val? No hi haurà missatges d'àudio, avui no hi ha secció d'àudio, perquè aquest vídeo ahir no sabia si el faria, he trobat una estoneta ara i el faré ara, abans de que comencin els setzents de final, perquè el volia fer demà aquest vídeo i volia avisar-vos aquesta tarda perquè m'enviéssiu àudios, però al final demà ho tinc més justet, avui he tingut més temps, no m'ha donat temps a avisar-vos de que m'envieu àudios, deixem-ho així, vale? Quan vagin avançant els setzents de final, anirem fent vídeos, o sigui, segurament la setmana que ve tindreu un parell de vídeos més, on anirem comentant com s'estan donant els setzents de final i els partits més grossos, i els que hagi pogut veure, òbviament, perquè hi haurà partits que no podré veure per un tema d'horari perquè treballo encara, i ara farem el bràquet, faré el bràquet del que, i opinaré una miqueta del que m'està semblant el Mundial fins ara i del que m'estan semblant algunes seleccions que potser partien com a favorites i que ja no ho estan, que ja no ho són tant, com per exemple, ja avanço, que ho és Espanya. Espanya, que partia com ser una de les grans favorites, ara mateix no ho és. Per mi no ho és. Futbolísticament, i per mi ho era, i futbolísticament no ho és. Tampoc ho és Portugal. Tampoc m'ho sembla el Brasil, tot i que hagi guanyat amb solvència els partits i hagi passat líder de grup. Tampoc m'ho sembla Holanda. En parlaré ara. En canvi sí que m'ho sembla Argentina. Ha deixat de semblar-m'ho Anglaterra amb els partits que he vist. No m'ho sembla Alemanya. I vaig sumant seleccions que no m'ho semblen i alguna m'haurà de semblar, perquè alguna haurà de guanyar aquest Mundial. Però de moment aquesta és una de les meves opinions. Així que anem cap al bràquet, fem una miqueta de bràquet, us explico més o menys com ho veig, i a partir d'aquí a veure si això acaba sortint-me i esclatant-me a la cara, perquè després el que pot ser és que òbviament no passi res del que intentaré pronosticar avui, i és això una mica també. Doncs som-hi. Bé, som-hi per aquí. Començarem per aquest setzent de final i veurem com hi ha els emparellaments des de l'esquerra fins a la dreta, anirem passant un per un i anirem triant aniré triant el que em sembla que serà el favorit. D'aquest Alemanya-Paraguai, important, a Alemanya no m'ha convençut. He vist 2 partits d'Alemanya a fase de grups, sí que em sembla que òbviament un equip que té molta més qualitat que Paraguai i tal, però Paraguai em sembla una selecció agarrida, una selecció que el primer partit contra Estats Units va fer una mica el ridícul i que deia, hòstia, potser no és aquella selecció agarrida que teníem la idea mental de l'any 2010 o fins i tot altres mundials, que és una selecció que és difícil, que en el cara a cara és complicat i tal. Ha reanimat, ha rebufat una mica, no ha tornat a encaixar gols des de la primera jornada amb Estats Units i això la situa ara mateix en un duel, potser el tant per cent no és tan desequilibrat contra Alemanya, que és una Alemanya que, insisteixo, no m'ha convençut els últims anys, que ni Wirtz, ni Musiala, que són els seus 2 grans futbolistes, estan a un bon nivell, per tant, sí que la dono favorita per eliminar Paraguai i colar-se als 8ens de final, però no la dono favorita per guanyar el Mundial. Per tant, aquí passa Alemanya. Vigilem que Paraguai no s'avanci al marcador i Alemanya tingui un problema, perquè com el Paraguai marqui, sent el nivell d'intensitat que posarà amunt per defensar-se, línies juntetes, equip estret, Alemanya amb dificultats per circular, incapaç de tenir 1 contra 1 perquè les seves individualitats com Wirtz i Musiala no estan bé, haver d'acabar tirant d'Undaf o de Sané per intentar desequilibrar una mica quan no acaben d'estar del tot fins, tampoc, sobretot Sané, que és un futbolista que després de la lesió no ha tornat a ser aquell futbolista de Manchester City. Per tant, vigilem aquest partit. Dono per favorita a Alemanya. França-Suècia. França, em sembla que molt per Gyökeres i per Isak, però França em sembla
sense semblar-me que juga bé, sense semblar que pagaria una entrada per veure França, sí que em dóna la sensació que amb tot el talent que té davant li és suficient per anar passant eliminatòries. Té tant de talent davant, és capaç de tan poc generar tant i té tanta individualitat i tanta qualitat que és igual que no acabi jugant bé i és igual que no acabi generant. Veurem com això, a base de que vagin passant les eliminatòries, potser no li dona i potser ha de tirar d'un punt més col·lectiu, i potser no li acaba donant amb un Tchouaméni Rabiot al mig del camp. Però... i no tenim Cherki, acaben jugant amb 4 davanters pràcticament, com està fent ara, que és Doué, Mbappé, Dembélé, Olise. Està fent això, vale? Sí que òbviament Dembélé, que l'últim partit va jugar d'extrem dret i va marcar un hat-trick, pot venir més al mig, Doué també pot canviar-se a venir més al mig, l'altre partit es va canviar molt la posició amb Olise, Olise va venir més per dintre, el que no canvia és Mbappé que es queda davant, va intercalant aquesta posició de mitja punta de Champs i de moment no té un pero, no li pots posar un paró perquè ha guanyat tots els partits i la sensació és que els ha guanyat amb certa solvència perquè té qualitat, tot i que no em va acabar d'agradar contra Costa d'Ivori. Bueno, és que no ha acabat d'agradar mai col·lectivament, però sí que individualment no pots negar. Sud-àfrica-Canadà. Canadà que deixa de jugar els seus partits a casa i comença a jugar-los a Califòrnia, crec que és. Sud-àfrica és una selecció que el primer partit em va fer bastanta vergonya aliena contra Mèxic. Mèxic va ser infinitament superior i Sud-àfrica no sabia ben bé què feia, intentava sortir de darrere amb la pilota, partir de pilotes, però tampoc mossegava dalt, es quedava com en terra de ningú. Crec que ha ajustat una miqueta això i que ara és un equip que és una miqueta més defensiu, és un partit bastant més igualat del que sembla, és el primer partit d'aquests 700 de final, és bastant més igualat del que sembla. Jo li dono un puntet més a Canadà pels futbolistes que té davant, que té Larin, que té Buchanan, bueno, que té futbolistes d'una miqueta més de renom, que aquí en aquestes eliminatòries, en aquest mata-mata, m'agrada molt dir-li, en aquest mata-mata, doncs és possible que tingui un puntet més que Sud-àfrica, però tampoc em semblaria res de l'altre món que Sud-àfrica es carregués avui Canadà, no em semblaria una gran notícia. Per tant, Canadà. Holanda-Marroc. Holanda-Marroc. Jo vaig a Marroc. Jo crec que Marroc es carregarà la Holanda de Koeman, que sembla que ha trobat en un davanter concret, que ara no me'n recordo el nom, espereu un moment. Déu-n'hi-do, això m'ho hauria d'haver preparat abans, no? Bé, sí, però aquí estem, no? No passa res. Holanda... Països Baixos, perdoneu, no digueu Holanda, Països Baixos. Brobbey, sembla que en Brobbey, de l'Ajax, sembla que ha trobat una miqueta... No juga a l'Ajax, no? M'estic inventant això. Déu-n'hi-do, Aleix. Déu-n'hi-do. Brian Brobbey, 3 partits, 3 gols... juga... On collons juga? No em surt. Per què no em surt a l'equip? Juga al Sunderland, a l'Ajax. És que em sonava que l'Ajax no. L'he vist una samarreta vermella a imatges i he dit Ajax. Sembla que amb aquest davanter en Brobbey ha trobat una miqueta qui li pot donar aquest encaix a davant, després Cory Gakpo, etc, que sempre són futbolistes que rendeixen al Mundial, Malen, tal, Frenkie de Jong per allà pasturant, tal. A mi Marroc m'ha convençut més amb el que li he vist. I potser un dels problemes que li veurem a Marroc en aquestes fases, on en aquestes fases ja comença a importar això, és l'enclau gol. Té Saibari, que és el gran futbolista que de moment està apareixent en aquest Mundial, el jugador que ha fitxat al Bayern de Múnich, que és de Terrassa, i està apareixent molt, però li falta un puntet de golejar més a Marroc. Si Marroc hagués fet més gols, segurament hagués passat per davant de Brasil a grups. No ho ha fet, perquè Brasil davant té molta més pólvora que el Marroc. Tot i així, en el duel, en el cara a cara, a mi em dóna la sensació que si a Holanda no li surt bé el pla, com vaig veure el dia de Japó, té poques alternatives. I Marroc em sembla una selecció que pot portar Holanda una miqueta al límit, perquè li pot robar la pilota, perquè li pot generar superioritats per dintre, perquè li pot prendre la iniciativa. I veurem Holanda, quan li prendre la iniciativa, jo vaig veure un trosset contra Suècia, on Holanda va ser molt superior i va guanyar el partit tranquil·lament 5-1, però va un moment, amb el 2-0, on Holanda va començar a patir molt. Va començar a patir molt perquè Suècia es va fer amb la pilota i perquè va infligir un ritme alt. I Holanda, amb la sensació que defensivament, quan ha de tirar-se enrere i tancar-se a la seva pròpia porteria, pateix una mica. Per tant, aquí poso el meu pronòstic, que és Marroc. Portugal-Croàcia. Dono com a favorit a Portugal, tot i que no m'ha convençut en aquesta fase de grups. Tampoc ho ha fet Croàcia, però Croàcia tinc la sensació que sempre acaba colant-se, d'alguna manera, sempre acaba posicionant-se
en una posició entre els 8 millors equips del Mundial, des del Mundial del 2014, segurament. És una cosa bastant al·lucinant. Bona generació, sens dubte, la croata. A Portugal li veig més. I en el cara a cara, en el duel directe, li veig més. No m'ha convençut en fase de grups. Ahir va empatar 0 amb Colòmbia i va ser inferior a Colòmbia. Va mereixer perdre, segurament. I guanyar ahir li hagués permès anar a l'altre cantó i segurament tenir un camí, un passadís molt més senzill, com a mínim fins a quarts de final. No va ser capaç de fer-ho, segueix amb els mateixos problemes amb Cristiano, segueix amb els mateixos problemes de no fer entrar Vitinha com a eix vertebrador del mig del camp, segueix tenint problemes per construir, segueix tenint problemes contra la pilota i segueix tenint un problema de ritme baix. Segueix tenint un problema de que s'atrapa i no acostuma a portar el partit al ritme que li interessa, i això pot tenir a veure amb que jugui Cristiano Ronaldo davant. Per què? Perquè no et permet venir a recollir pilotes i a deixar de cara i associar-se, no et permet tenir una punta de llança davant a l'hora de pressionar i a l'hora de ser un equip agressiu quan perd la pilota, no et permet moltes coses. Després, òbviament, és la seva llegenda, la respecten i saben que qualsevol meló dintre l'àrea és capaç de rematar, però aquest meló ha d'arribar. Aquest meló ha d'arribar, i ha d'arribar en condicions. Ha d'arribar amb un domini de pilota, tancant l'equip rival a camp propi, amb domini, amb claredat. No pot arribar a la contra perquè Cristiano ja no pot fer un sprint de 50 metres, ja no pot arribar en transició. Pot arribar en transició si Cristiano ja està dintre l'àrea, els altres són els que arriben en transició, però no amb ell com a punta de llança, no amb ell atacant l'espai. Per tant, aquí Portugal està tenint molts problemes. Tot i així la dono com a favorita davant de Croàcia. Espanya-Àustria. Bé. I direu, bé, no, Espanya s'ha classificat i tal. Era inviable que Espanya no es classifiqués amb Aràbia i amb tal. Jo sóc el de no vull que Espanya guanyi el Mundial, però jo sóc dels que pensava que ho compta perquè Espanya pot guanyar el Mundial. Té un bon equip, té un entrenador que ja porta un temps, que el coneixen i que se'l creuen. Espanya està jugant molt malament el que vol jugar. Molt malament, no és capaç de dominar el ritme del partit, no és capaç de tancar l'equip rival contra la seva pròpia àrea, no és capaç de desarbolar una defensa mitjanament intensa, perquè tampoc Uruguai es va tirar, va posar el cul cap a la porteria i va ficar un bloc baix. No, era un bloc baix mig, tampoc sense gaire intensitat, i Espanya va ser molt incapaç d'aconseguir trobar l'esquena d'Uruguai i girar-los, d'aconseguir atacar la profunditat a l'esquena d'Uruguai. Em dóna la sensació que les individualitats d'Espanya, tant Pedri com Lamine, que són possiblement els dos jugadors individualment més bons d'Espanya, no poden aparèixer perquè estan fosos físicament i perquè segurament amb un Lamine a 60-70% no et dona en un Mundial per acabar de desequilibrar la balança si els altres futbolistes del seu context no estan bé. Segueix insistint De La Fuente amb col·locar Marcos Llorente, que és un autèntic inútil al costat de Lamine Yamal perquè no interpreta gens bé el futbol, corre molt, ajuda molt en defensa, cobertures, transicions, físicament fortíssim, tot el que vulgueu, però en posició ofensiva, en joc estàtic, no afavoreix gens a la circulació de pilota, no afavoreix gens a que apareixi Lamine Yamal amb opcions de desequilibri, no afavoreix gens a que Lamine Yamal es trobi en situacions d'1 contra 1, gens, ni mica. No l'ajuda en res. Va ajudar molt més Pedro Porro contra Aràbia que Marcos Llorente contra Uruguai. Tot i així, òbviament, Espanya té molt millor equip que Àustria, però és que jo, sincerament, us ho prometo de veritat, jo no veig Espanya en un duel en cara a cara carregant-se gaire seleccions. No la veig, més enllà de que també té la lesió de Jeremy Pino, la lesió de Nico Williams, i que no m'acaba de convèncer quan fot Baena a banda esquerra, quan ve cap a dintre, perquè tampoc acaba venint cap a dintre i generant superioritat, sinó que es queda enganxat a la banda esquerra buscant el desequilibri per fora, quan Baena hauria de venir molt més per dintre, cama canviada, i associar-se i intercanviar molt bé les posicions. Segueix insistint De La Fuente en no col·locar Dani Olmo com a mitja punta, no sé per què, va col·locar Miquel Merino l'altre dia, és un autèntic desastre perquè és un futbolista que no ha jugat durant tot l'any, igual que Rodri, que no està ni molt menys en la seva plenitud física ni en la seva plenitud tècnica, no està bé Rodri després de la lesió, no ha recuperat bé, i per tant jugar un ritme que ara mateix a Espanya, un ritme alt, una secció que li proposi, té la pilota, jo t'espero un bloc baix, ataca'm, com pugui jo t'enganxaré en transició, que ho pot fer Àustria tranquil·lament perquè ho va intentar fer contra Argentina. És que jo veig que Espanya tal com la veig ara, Espanya pot tenir problemes. Espanya pot tenir problemes per carregar-se a Àustria. Mireu què us dic, Espanya se'n pot anar fora d'aquest Mundial contra Àustria, tranquil·lament, i té millor equip que Àustria, i juga millor que Àustria, etc. Però és que la veig molt dèbil en el duel, molt dèbil per generar superioritats, molt dèbil en els seus millors futbolistes, tècnicament no apareixen en l'1 contra 1, ni desborden ni generen superioritats, no la veig, de veritat. Cosa que celebro no veure-la. Pot ser
que Espanya classifica contra Àustria, el que no la veig és passant dels vuitens de final ni dels quarts, òbviament. No la veig. La veig molt lluny, igual que vaig dir que la veia a principi de començar el Mundial com una de les grans favorites, fins i tot que veia una Espanya-Portugal a la final, doncs no serà. El que sí que em sembla que serà una Espanya a vuitens, però no em semblaria... Espanya-Portugal a vuitens, perdó, però no em semblaria gens sorprenent que Àustria es patés a Espanya ara a setzents de final. No em semblaria gens estrany. Seria per celebrar-ho, seria per fer una festa, seria fantàstic i meravellós que Àustria es carregués a Espanya i no em sorprendria. No em sorprendria perquè la veig poc decidida, la veig que si els seus millors futbolistes en el desequilibri en l'1 contra 1 que van ser a l'Eurocopa, Nico Williams i Lamine Yamal no hi són, té poc per oferir, té poc per moure per dintre, té poc per generar, té poc per ser millor que el seu contrari. Té poc, és bastant acollonant, però té poc, de veritat. I més amb el seleccionador que té. Que és que no està donant ni una en aquest Mundial. Començant per la convocatòria, que ha estat un desastre, seguint pels canvis que està fent i seguint per les alineacions. O sigui, el seu seleccionador de la Fuente està ajudant a que Espanya, ara mateix, tingui unes debilitats que no la fa favorita per guanyar el Mundial. Ara mateix és el que penso. Per tant, sí que la faré passar pel que diran. No serà una notícia si Àustria se carrega, ja ho aviso ara. Per mi no és una notícia que Àustria es carregui Espanya, però fredament ho analitzem, Espanya té millor equip que Àustria i se l'ha de carregar. Se l'hauria de carregar. Per tant, la col·loco a vuitens. Mentrestant. Estats Units, Bielorússia. Jo aquí anirem a Estats Units, que és una de les seleccions que més m'està agradant futbolísticament. I sabeu que jo sóc un ferm defensor de les seleccions jugoslaves, que jo sóc ferm defensor de les seleccions d'Europa de l'Est, però Estats Units em sembla més que Bielorússia i que està jugant bastant bé aquest Mundial. Per sorpresa de bastanta gent, he de dir. Bèlgica-Senegal. Compte aquí, perquè jo veig a Senegal carregant-se a Bèlgica. Jo a Bèlgica l'he vist molt dèbil, jo a Bèlgica l'he vist amb molts dubtes, jo a Bèlgica l'he vist que els seus millors futbolistes ja no estan pel que han d'estar, o sigui, no, ni Lukaku, ni Kevin De Bruyne, ni Doku, em sembla que estan en el seu millor moment. Òbviament, De Bruyne ja és un futbolista veterà i el De Bruyne que hem vist al Nàpols no s'assembla en res al De Bruyne del Manchester City. Sí que és una selecció que té talent, sí que és una selecció que té futbolistes que individualment poden ajudar, Trossard, etc, però a mi em dóna la sensació que Senegal és una selecció que competeix bé i que després de classificar-se com s'han classificat a l'última jornada, havent de fer un marcador avoltat i fent-lo, o sigui, convertint aquell somni que semblava impossible abans de l'última jornada, que era marcar 5 gols i classificar-se com una de les millors terceres, ho ha fet i ara em sembla que quan tu superes aquesta barrera dintre d'un Mundial, el clic que pots arribar a fer et situa en pensar coses grans i per què no, Senegal es pot carregar a Bèlgica. Per tant, per mi Senegal la col·loco aquí. Brasil-Japó. A mi Brasil no em convenç, a mi Brasil em sembla que és un equip d'Ancelotti, és a dir, que en la transició i en penalitzar els errors de rival ho farà molt bé, però que en joc estàtic i en joc d'haver de dominar quan l'altre equip et proposi i haver d'atacar blocs baixos i haver de tu proposar i tu exposar-te, a mi em sembla que Brasil deixa molt que desitjar i que tindrà eliminatòries complicades i que no les passarà solventment. Ara bé, és millor equip que el Japó, tot i que el Japó és un equip que competeix bé i tal, però històricament el Japó mai ha passat de les primeres rondes d'eliminatòries al Mundial, per tant, dono a Brasil com a favorita. Costa d'Ivori, Noruega. Aquí ve que Noruega carregant-se Costa d'Ivori. La Noruega de Haaland, Odegaard i companyia, que va fer una cosa al seleccionador escarosa de Costa d'Ivori, que és, va reservar, jugava a la primera plaça contra França i va reservar Haaland i Odegaard, no els va fer jugar per reservar-los de cara a aquests 700 de final. Seria d'un ridícul escandalós que palmés avui contra Costa d'Ivori per no haver intentat forçar el primer lloc al Mundial i haver jugat aquest partit contra Suècia, que potser hagués estat superior Noruega-Suècia. Tot i així, la dono un puntet per sobre a Costa d'Ivori, que és una bona selecció, Costa d'Ivori, però crec que la individualitat de Noruega la pot fer favorita. Mèxic-Equador. Jo aquí dono favorit a Equador. Jo aquí dono a favorit a Equador. Jo aquí faig passar Equador. També una selecció que estava pràcticament fora del Mundial, una selecció que havia de tirar d'un miracle, que era guanyar a Alemanya per classificar-se i esperar que el resultat de l'altre partit li donés, i ho va fer. Per tant, en el moment que et trenques aquesta barrera, en el moment que tal, és com que t'alliberes i tens un plus. I aquí sí que ve que Equador millor que Mèxic. Mèxic, secció d'Aguirre, agarrida, transicions, bla, pilota amunt, arribo per banda, la penjo, tota aquesta merda, que guai. Anglaterra, el Congo. Doncs Anglaterra, tot i que fa una pinta que això
a 0-0, sense xutar a porteria i pròrroga, que Déu-n'hi-do. Però bueno, situo Anglaterra, que no m'ha convençut els altres dos partits, em va convèncer molt contra Croàcia i els altres dos partits no m'ha convençut gens. Ahir la vaig veure contra Panamà, la primera part és tètrica d'Anglaterra i contra Panamà, no té laterals, se li han lesionat tots els laterals i veurem el creuament contra Equador, veurem. Argentina-Cap Verd és el Mundial de Leo Messi. Ahir va tornar a marcar Leo Messi contra Jordània, un gol de falta. Infinitament favorit Argentina contra Cap Verd. Austràlia-Egipte. Bé, que Egipte de Salah i los faraones. És impossible que juguis a la selecció d'Egipte i no et diguin faraón. És bastant complicat. La faig passar contra Argentina a vuitens. Suïssa, Argèlia. Faig passar Suïssa, però ojo a l'Argèlia de Márez, que em sembla una bona selecció. Sí. Sembla una bona selecció. I Colòmbia-Ghana. Colòmbia em sembla una de les revelacions d'aquest Mundial, que està jugant molt bé, molt intens, i que a sobre té futbolistes de primera talla mundial, com pot ser, per exemple, Luis Díaz, que està en un estat de forma fantàstica i acaba la temporada fantàstica amb el Bayern. Per tant, jo Colòmbia la situo bastant amunt, ja ho veurem. Vale, som-hi, vuitens, Alemanya-França. Alemanya res a fer, Alemanya se'n va fora aquest Mundial, és que França és més equip, França, sense regalar-te res i sense ser gaire maca de veure, perquè no ho és i amb tot el talent que té hauria de ser-ho, però la veig més, un plus més que Alemanya. Canadà al Marroc. Ja ho he dit que Marroc per mi, per com juga, i és superior a Canadà, o sigui, era més difícil el duel contra Països Baixos, contra Holanda, que contra Canadà, per tant la dono a Marroc com a favorita. Portugal-Espanya, aquí sí que dono Portugal, a mi em sembla que... És que ja a Espanya l'he fet a passar de rebot contra Àustria. Ja l'he fet a passar. Crec que caurà contra Portugal a vuitens, tot i que Portugal no m'estigui convencent gens ni mica, però crec que Espanya caurà a vuitens contra Portugal. Torno a insistir, no seria cap sorpresa que Espanya se la fotés contra Àustria. No seria cap sorpresa, m'he quedat empanat ara. I Estats Units-Senegal, la faig passar davant d'Estats Units, que em sembla més selecció Senegal que estem dient. Ja veuríem dos africans aquí ja a quarts, A quarts ja tindríem el Marroc i el Senegal, els dos finalistes de l'última Copa Àfrica. Brasil-Noruega, crec que Brasil passarà, tot i que, insisteixo, cap de les eliminatòries que crec que jugarà Brasil la passarà amb solvència, crec, de veritat. Equador-Anglaterra, crec que Anglaterra té un puntet més que Equador, però que Equador donarà guerra, o sigui, no veig un partit molt desnivellat a favor d'Anglaterra. Anglaterra es col·locarà entre els 8 millors equips de la Copa del Món, però crec que fins aquí arribarà. Argentina-Egipte, òbviament Argentina, que... És que a mi em fotia molta gràcia, ahir llegia hiperventilats per Twitter, com sempre, dir, és que Argentina, Messi se va plantar en semifinal, i sempre són en castellà, òbviament, perquè són del Madrid i són porcs espanyols, sempre deien, és que Messi se plantarà en semifinales del Mundial, en cuartos, sin jugar contra nadie, no sé què, no sé quantos. Haver fet els deures, haver guanyat quan tocava, és a dir, Argentina ha guanyat els 3 partits del grup i s'ha classificat primera. Quina culpa té de que els altres no? Quina culpa té de que Espanya s'hagi de creuar amb Portugal perquè ha estat incapaç? No, Espanya, perdoneu, no. Espanya ha fet la feina, ha passat líder de grup. Perdoneu, no. Però quina culpa té que Portugal hagi passat segona de grup? Quina culpa té? No té cap culpa, Argentina, això. Quina culpa té de... Ara no et sé dir més seleccions que hagin passat que no els hi tocava. Però Argentina ha fet la seva feina, perquè si no aquí en el Colòmbia-Ghana hi hauria un Portugal-Ghana, passaria a Portugal-Suïssa i a quarts jugarien Argentina-Portugal, però quina culpa té Argentina de que la gent no hagi fet la seva feina, de que la gent no hagi guanyat els partits que li tocava guanyar i que les favorites no hagin passat com a primeres de grup? No té cap culpa. Argentina ha fet la feina que tocava, que era guanyar tots els partits, passar líder de grup i ara creuar-se amb un passadís més senzill fins a quarts. Bé, el que toca, la feina, clar. Suïssa-Colòmbia. Colòmbia em sembla... És que Colòmbia li pot complicar molt la vida a Argentina, Colòmbia li pot complicar molt la vida a Argentina. Bé, estem a quarts de final, França-Marroc. Fins aquí arriba una de les meves seleccions fetitxe d'aquest Mundial, que és el Marroc, que crec que s'anirà a casa a quarts de final del Mundial. Recordem que va arribar a semifinals. Semifinals? Va ser el 2020. I França-Marroc, sí, no? Sí, França-Marroc, sí. França-Marroc a quarts.
aquesta recapitulació de la semifinal del 2022. França torna a carregar-se a Marroc, es col·loca a semifinals, i l'altra semifinal, Portugal-Senegal, serà Portugal, França-Portugal, la primera semifinal. Brasil-Anglaterra. Brasil-Anglaterra. A mi no em convencen cap de les dues em sembla que amb el potencial que tenen jugant al camp de jugar, etc, però sí que em dóna la sensació... Colo Anglaterra, va. Crec que Anglaterra es carrega a Brasil. I Anglaterra es cola a semifinals. Ho crec de veritat. I Argentina-Colòmbia. Passa Argentina, tot i que serà un partit apretadíssim a l'Argentina-Colòmbia de quarta final, i aquí em dono el gust fent passar Anglaterra contra Brasil, que crec de veritat que pot eliminar Anglaterra-Brasil, tot i que no té laterals, i li costarà, veurem si recupera Rhys James i si recupera alguna de tal, però crec que Anglaterra es pot carregar a Brasil. Em regalo aquest Anglaterra-Argentina, unes semifinals del Mundial, amb el record de Maradona, les Malvines i Leo Messi en el seu últim ball. M'heu de permetre guardar-me aquest luxe de partit, que va molt més enllà d'una rivalitat futbolística. M'heu de permetre aquest luxe, de veritat. França-Portugal. França crec que té més arguments que Portugal, que es carregarà a Portugal. Per tant, veurem a la final França un altre cop, i l'altre finalista serà Argentina, i tornarem a la mateixa final que el del 2022, a la final de Qatar. França-Argentina. A tercer i quart lloc, me la suda, doncs bé, que sé, tercera Anglaterra, ja està bé. I la final França-Argentina. Tot indica que hauríem de tirar perquè la història no es repetís, perquè França aquest cop es carregui Argentina i sigui campiona del món després de la derrota al Mundial de 2022. Però no. Aquest Mundial el tornarà a guanyar Leo Messi. Aquest Mundial el tornarà a guanyar Argentina. Aguanta Argentina, campeón, carajo. La concha de su madre, la concha de la lora. Aguanta Argentina. Campió Argentina d'aquesta Copa del Món. Ai, guardo aquesta imatge que la publicaré a Twitter ara mateix. En fi. No sé, deixeu-me comentaris què us sembla, deixeu-me comentaris el vostre pronòstic, el vostre bracket, fins i tot, no sé si... No, aquí comentaris no pot ser, però a Twitter podeu venir i enganxar el vostre pronòstic, us deixaré la web, us deixo la web aquí a descripció, aquesta web per fer el simulador del Mundial, i la deixo a la descripció perquè voleu fer els vostres brackets i me'ls podeu penjar a Twitter si voleu, vale? Comentant el meu tweet amb les vostres imatges i els vostres brackets d'aquest Mundial. Ens veiem d'aquí un parell o 3 de dies, que hagin passat uns quants partits de 700 de final que en puguem parlar, i ens veiem per parlar-ne, vale? Avisaré aquest cop sí perquè hi hagi la secció dels vostres missatges d'àudio, que sé que és de les seccions preferides, i em sap greu que avui no ha pogut ser per una qüestió de temps. Abraçades, petons, i ens veiem aviat. Oh, ressò! Ah, m'he enrampat.